Territori de Masies és una cooperativa rural sense ànim de lucre situada al Baix Solsonès que reivindica que els pobles, els territoris rurals com el nostre, s'hi pugui viure-hi i viure'n. Estem ubicats al Baix Solsonès, però no només ens limitem als límits administratius de la comarca, sinó que també agafem pobles veïns amb qui compartim una manera de fer i de ser. La finalitat de la cooperativa és contribuir a la sostenibilitat econòmica, social i ecològica del territori i està formada per diferents iniciatives relacionades amb la pagesia, la cultura, la gastronomia, l'artesania i el turisme. Actualment ja està formada per una 60ena de socis, des de socis agraris, de serveis i de consum. També formen part de la cooperativa diferents veïns i veïnes del territori. La característica del territori on ens trobem és que la majoria de la població viu en masies disseminades, d'aquí el nom de Territori de Masies, i que sí que hi ha poblets, però són pobles molt petits amb un màxim de 30 habitants. Llavors això aplega un conjunt d'iniciatives que són petites, diverses i que estem disperses pel territori. Per una banda tenim totes aquelles accions aglutinades dins del projecte Tasta Territori, basat en tot el que té a veure en el producte i la gastronomia, de proximitat, de quina manera el producte repercuteix en altres àmbits que també són rellevants per la cooperativa, com poden ser el turisme i la restauració. En aquest sentit, és bastant preponderant poder parlar de les croquetes de Territori de Masies. És el producte propi de la cooperativa i està elaborat per diferents productes dels productors socis de Territori de Masies. Aquest producte ens serveix per tancar el cicle no només de producció, sinó també de comercialització i distribució conjunta del producte, ja que intentem que es pugui trobar en diferents punts de venda, tant físics com també en la nostra botiga en línia, projectes més atensats cap a l'àmbit del turisme, com seria la nevera plena, que consisteix en oferir producte local als visitants que venen als establiments i allotjaments socis d'aquí al Baix Solsonès. Llavors, més basat en la compra col·lectiva, hi ha el projecte Cop de Sol, basat en la compra col·lectiva de plaques solars. Es tracta d'una iniciativa que neix a la secció de consum de la cooperativa, ja que el projecte està format per diferents àmbits i el de consum acapara el projecte Cop de Sol. També tenim un ampli ventall de publicacions editades per la cooperativa, basades en el paisatge i la memòria oral del Baix Solsonès. Amb tot, Territori de Masies és un projecte merament col·lectiu, ja que no s'ha d'oblidar que aglutina moltes iniciatives de tipologia diversa, que totes parlen del territori i no només apel·len als locals, sinó també als visitants. La importància de Territori Masies rau en que tots els projectes parteixen de la base. Des de fa molts anys, tots els socis, siguin de consum, siguin productors, siguin de serveis, tots els 30-40 socis que som, podem expressar quines són les nostres necessitats, posar-les conjuntament i a partir d'aquí, d'alguna manera, generem o intentem crear projectes de futur. El que és interessant en aquest sentit és que aquests projectes parteixen de la base, parteixen de les nostres necessitats, no parteixen, diguem-ne, d'algú que ens ve a dir necessites això, sinó que la nostra estructura cooperativa ens ha permès poder verbalitzar el que necessitem, poder construir-ho conjuntament i a partir ja que hem pogut aconseguir que tinguem una estructura tècnica fixa, a partir d'aquesta estructura tècnica generar un projecte per poder implementar-ho. I això el que ens fa d'alguna manera és una cosa molt potent i real, que és passar del món de les idees a la realitat des de la base. I per nosaltres això és importantíssim.